La música de Cosentaina darrere, allí a pegar a renyonets, això és molt, molt bonico, molt bonico. I entonces van decidir absolutament i van baixar en Víctor, la marxa de Víctor. Va ser el dia del meu cumpleaños, casualitat. Estava jo celebrant-lo, va arribar mon pare i em va dir: «Chico, tu regalo de cumpleaños es ir este año a Sant Lloret», i jo no me lo podia ni creer. No pensava en la importància de ser la figura representant en el pes, en les tensions que tens. Tanta responsabilitat per un xicotet és molt, Això, mon pare, que va comprar mogolló de pel·lícules de romans, de Cleopatra i coses així, per mirar tratges, que en veritat les pel·lícules eren prou roïns. I jo crec que va eixir d'ahir un poquet. Qui va ser el dissenyador i com era aquest tratge que portaves? Pues va ser Luis Sanus i era original perquè tenia la pluma blanca, crec que va ser dels primers, i la capa negra, que m'encantava la capa negra. A mi el negre m'afavorit molt, es nota. Era un poquet pesadet, perquè me'n recordo de l'última professor, mon pare va tindre que agafar-me el cas perquè jo no podia, estava ja mort. Pues jo guardo molts bons records de Sancha, perquè va ser com un segon pare per mi en aquest moment. Sempre estava damunt, si mon pare no estava, estava ell. Eres un xiquet encara i és possible que siga massa per un xiquet, però no és un trauma. I anàvem a organitzar tota la ferecia, més, a més, la boda de la xicona, que això va ser un poc complicat. Nosaltres teníem ja consensuat unes idees que se li vam exposar a Jordi Cellers, que va ser el meu dissenyador, i les va palmar molt bé, i això va ser el punt de partida respecte al tratge. L'elaboració del tratge el vaig elaborar jo, perquè la dedicació meva és la de fer tratge per a festes, i en aquest cas ho vam fer per nosaltres. El meu tratge era guerrero, un tratge guerrero, en metals i en terciopelo granate, un terciopelo granate, avinagrat, la capa era blava, en l'escut central d'Astúries, recordant a la creueta, i era un casco alat en uns cuernos, és a dir que la sensació meva era el tindre un tratge molt guerrero. Crec que va agradar, a mi sí crec que va agradar. En si, la idea del tratge també anava un poc basada en la idea de la música. La idea de la música jo volia baixar en algo que no s'agravés i que donara un canvi del conforme baixen els capitans, els alferes. Entonces la decisió va ser per traure Carmina Burana, de Carlos Golf, que la banda la va fer la banda de Cots i la coral va ser la coral de Crevillentina. En total, entre coral i banda, van traure sobre 170 persones van néixer ahí, però en un núvol. En un núvol. Jo ara ho recorde i m'emociona, perquè quan jo estava en el partidor i va començar la banda a tocar, en la percussió, i va començar la coral a cantar, jo és que no podia ni... Si m'hagueren preguntat alguna cosa en aquest moment, no haguera pogut dir res perquè era tan gran el nervi que jo creia que tenia més llàgrimes en els ulls que... Nosotros nos apuntamos en la fila en el 89. Hicimos la escuadra en el 96, lo cual en principio nos extrañó mucho que pudiéramos hacerla porque hacía poco tiempo, relativamente poco tiempo, que estábamos en la fila. Y nos apuntamos 9 amigos y los 9 conseguimos hacer la escuadra, con lo cual fue una escuadra de verdad inolvidable en cuanto a fiestas, juergas, y lo pasamos muy bien. Empezamos a buscar diseños y bueno, creo que el traje nos lo hizo Paco Aznar. En el tema de la música fuimos directamente por la música de Cocentaina, no nos lo pensé, eso fue una cosa muy... digamos que teníamos todos muy clara.
quisimos coger la de Cocentaina y fuimos por ella, hicimos el contrato, fue digamos, unánime. En aquel entonces estaba muy de moda y estaba pegando muy fuerte el Ambaixador Cristià, que creo que es una de las marchas que últimamente más se está tocando. En la calle es continuo y es una gran marcha. Para bajar una escuadra fue preciosa. Como he dicho, fuimos 9 amigos los que salimos a esa escuadra. Y a raíz de ahí ya no fuimos 9 amigos, o sea que las escuadras también unen mucho a gente que no conoces profundamente o que la conoces muy superficialmente. Eso de hacer un acto en compañía tiene una cosa muy buena y es que abres, digamos, las puertas a todo el mundo y desde entonces pues somos más amigos, digamos, no? Quan jo vaig creuar la primera volta, així precisament estava l'esquadra de mig. La fila era molt jove i ara crec que també segueixen molt jove. Com era i com és? Jo considero que la fila Asturianos és una fila unida. Jo crec que sí. I així, per exemple, als ensaios n'hi ha molt bon ambient, en festes n'hi ha molt bon ambient. Jo penso que és igual, però igual com era quan jo vaig creuar, però, clar, jo he crescut i tots els meus amics han crescut un poquet i jo penso que és igual, la fila és igual. I la meva dona em va dir, si vas a la fila seràs el capità i si no vas, doncs quedaràs bé. I jo vaig vindre a la Junta. Entonces va costar poc, l'apoyo total de la fila sense votació i sense res. Aquests càrrecs, si no el tens molt clar, arribes un moment que t'ho creus. No sé per què, Alcoi es volca tant en aquests càrrecs. Jo des del primer moment em vaig sentir que era la persona que m'havia tocat representar un acte de la fila. I jo em vaig comprometre a traure un tratge que anara en consonància a la fila. Esta fila és fàcil, són els asturianos. Entonces, jo viatge prou per ahí, entonces vam estar en Covadonga, vas veure el disseny que n'hi ha allí quan puges on està la Mare de Déu, el palacio que hi ha d'allí. Vas veure un casco, que és el que van treure, que està ahí fotografiat. Em vaig copiar sobre un quadre d'ahir. Vaig agarrar a un dissenyador, que és Cellers, li vaig dir més o menys el que era, sempre en els colors de la fila. La idea nostra, amagar, era portar a les gaites d'Oviedo. Per mi, el meu capità ha quedat la part musical. La gent se'n recorda del meu capità perquè és l'any que van baixar els gaiteros. Jo tenia una il·lusió que feia 12 anys que estava fent un munt de pio, perquè jo, quan vaig fer l'esquadra del capità, jo ja tenia aquests diners preparats. Costara el que costara. La il·lusió era tan gran i, bueno, hi va plegar el dia de l'assemblea, van cantar a l'esquadra i jo no entrava. Em vaig quedar fora. Però, bueno, jo dia... Algú es tindrà que borrar. No pot ser, no pot ser, no pot ser. I va plegar un moment que vam entrar hasta el meu germà i jo. O sigui, una il·lusió molt... Perquè nosaltres hi des de crios i va ser una il·lusió... O sigui, vamos, me s'erissa el pèl només de pensar-ho, perquè estic recordant moments que es vaig fotografiar en la meva ment. Va ser la cúspide, a pesar de la joventut que en aquell moment tenia, va ser una il·lusió tremenda, tremenda. Nosaltres volíem trencar, quizá un poc els motlles, no? Vam parlar amb Roberto, dibuixar no sabia molt dibuixar, però bueno, al final vam aconseguir un boceto que nosaltres creiem que era prou lograt. Portàvem 2 capes, perquè en Batoi, on treballo jo, allí hi ha un estanc que tenia una cortina